Com esteu aquestes pròximes hores? El temps serà bastant insegur, sobretot en punts del Pirineu Oriental, Catalunya Central, però també a prop de la costa, especialment Costa Central i Costa Daurada, on pot haver-hi alguns ruixats dispersos, però que al llarg d'aquesta tarda i primeres hores de la nit puguin arribar a descarregar amb intensitat. On és més probable que plogui amb ganes és en sectors al voltant del Camp de Tarragona, potser també punts del Garraf Penedès i també en sectors del Pirineu Oriental, al voltant del Ripollès, on podria haver-hi acumulacions una mica més importants de precipitació al llarg de les immediates hores, sempre ruixats molt irregulars i de caràcter bastant local en general els que aniran apareixent aquestes pròximes hores. Com esteu veient, la probabilitat que arribi a ploure anirà cada cop més desplaçant-se cap al sud a mesura que avanci la jornada de divendres i, de fet, de cara a l'inici del cap de setmana disminueix clarament aquesta possibilitat que arribi a ploure i, per tant, el que tindrem és un temps bastant més estable. De fet, si ens mirem els mapes de nuvolositat, el que veureu és que disminueix la nuvolositat clarament a partir de divendres a la tarda i que el que esperem és que el cap de setmana comenci amb un temps molt més estable. Diumenge passarà un front que podria aportar alguns intervals de núvols, fins i tot no és descartable que de cara a última hora de diumenge en punts de l'extrem nord-est, sectors de l'Empordà, per exemple, els núvols puguin arribar a descarregar algun ruixat aïllat, també, però seria tot això cap al final del cap de setmana, diumenge a última hora o, en tot cas, de cara a la matinada de dilluns. Per tant, un cap de setmana que es planteja amb temps força més estable i, sobretot, més assolellat, també. Ens mirem ara les acumulacions totals de precipitació previstes perquè val la pena fixar l'atenció en el que pugui passar a les Pitiüses i al sud del País Valencià de cara a la jornada de divendres. Fixeu-vos en aquestes taques morades que indiquen acumulacions totals de precipitació importants de cara a aquestes pròximes hores, més de 50 litres amb bastanta probabilitat en alguns d'aquests sectors, fins i tot possible que hi hagi acumulacions de més de 100 i per tant atents a aquests aiguats que han descarregat sobretot a Eivissa, Formentera, també en sectors de la Safor, Marina Alta, Marina Baixa, però que no són descartables també en altres punts de la costa valenciana o fins i tot al sud de Mallorca en menor mesura. També, però aquí al cap de setmana el temps tendiria a millorar bastant ràpidament. Ara ens mirem els mapes de moviment de masses d'aire perquè aquest canvi de temps ens comportarà també una baixada clara de les temperatures. Fixeu-vos en aquesta entrada d'aire més fred que hi haurà aquestes pròximes hores i com la setmana vinent sembla que anirem tenint petites reactivacions d'aquesta entrada d'aire fred i per tant com a mínim es mantindran les temperatures clarament de tardor, fins i tot potser una mica baixes per l'època en alguns moments, especialment de nit i a primeres hores. Per tant, tornem a un ambient purament de tardor de cara a aquest tram final del mes d'octubre. De fet, si ens mirem la diferència de temperatures prevista entre avui i els dies vinents, pel que fa en aquest cas als valors nocturns i de primera hora, les mínimes, les temperatures mínimes, el que veureu és que domina clarament el blau i que en aquest inici del cap de setmana, sobretot, tindrem temperatures a 3, 4, 5 graus més baixes en molts sectors, fins a 6, 7 en alguns punts, i per tant cal tenir en compte que caldrà abrigar-se bastant més, sobretot als vespres i a primera hora durant aquest cap de setmana. Als migdies, com que farà sol, probablement la baixada de les temperatures no serà tan clara. Mirem-nos ara també una mica més enllà de cara a la setmana vinent quin és el context general. Ens mirem mapes de vent al continent europeu. Hi ha hagut ventades fortes al nord de París, al nord de França, en sectors de París, per exemple, o també a Normandia, al llarg de les últimes hores a causa de la borrasca Aurora, i el que hem d'esperar és que, com esteu veient, de cara a la setmana vinent arribin més borrasques potents a l'oest d'Europa, tant en sectors del Regne Unit com en altres punts del nord i de l'oest del continent. Sembla que hi arribaran noves pertorbacions importants al llarg de la setmana vinent. Al nostre àmbit, en canvi, seguirem en un context de bastanta calma. Fixem-nos, si ens mirem els mapes de probabilitat que arribi a ploure, en aquest cas per dies, per allargar la previsió fins a la setmana vinent, el que veureu és que sí que hi haurà un temps una mica insegur de cara a l'inici de la setmana que ve en punts de la costa, potser també alguna gota al Pirineu, però sembla que només és a les Balears on hi haurà més possibilitats de ruixats una mica més destacables, potser entre dimarts i dimecres. Tot això encara és incert, ho haurem d'anar seguint, però de moment no sembla clara una possibilitat de pluges destacables en general a Catalunya. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.